Després de les eleccions municipals d'aquest 2023, els nous alcaldes i alcaldesses dels 33 municipis anoiencs s'enfrontaran a diferents reptes durant els propers 4 anys. Un dels més immediats, que ens afectarà aquest estiu, és la sequera que assola tot el país, tot i les pluges de la segona meitat del mes de maig. Els ajuntaments s'hauran d'adaptar a les restriccions que marqui l'Agència Catalana de l'Aigua. Pel que fa a la sequera, aquells municipis que encara depenen de la connexió de l'aqüífer Carme Capellades hauran de decidir com fer front a la manca d'aigua d'aquesta conca hidrològica. A la vegada, els pobles anoiencs s'hauran de preparar pels possibles incendis forestals que pugui patir la comarca durant els propers mesos. És el cas especialment de municipis extensos i amb nombroses urbanitzacions, com són el Bruc, els Hostalets de Pierola, Piera o Masquefa. Seguint amb les problemàtiques derivades del canvi climàtic, la comarca inicia un mandat en què haurà de decidir què fer amb els grans projectes d'energies renovables que hi ha sobre la taula, com són Òdena, Veciana, Sant Martí de Tous, Bellprat i Pujalt, entre d'altres. De fet, ja hi ha diferents punts de la comarca que estan creant comunitats energètiques de consum local. A la capital, Igualada, els grans reptes de futur passen per l'ampliació del parc d'habitatges, amb diferents possibilitats sobre la taula. Alhora, la ciutat haurà de decidir si canvia la mobilitat a nivell local, posant més facilitats a mitjans de transport alternatius i vetllar pels canvis en la connexió amb Barcelona, ja sigui en tren o autobús. Un altre dels reptes del mandat que comença a Igualada serà la gestió de la recollida de residus, encara lluny dels percentatges de reciclatge que marca la Unió Europea. Per acabar, a l'Anoia seguirà sent una prioritat la creació d'ocupació, i és que es tracta d'una de les comarques amb una taxa més alta de persones a l'atur.